Murprotec, la solución definitiva a los problemas de humedad, patrocina l'Orache. Pendents també de la situació meteorològica. Jordi Pallà, bona nit de nou. Què tal, Silvia? Bona nit. Per fi parlem de canvis. Sí, però no massa importants. Continuem patint calor durant tot el cap de setmana. Temperatures més o menys com aquests últims dies potser baixen lleugerament allà on es formen tronades, perquè les tronades seran les protagonistes del cap de setmana. De fet, esta vesprada ja s'han vist créixer núvols en zones de l'interior que fins i tot en les pròximes hores podem deixar algun ruixat, algun tro a les comarques de més al nord de Castelló i interior de València. Però abans de parlar de l'horatge que tindrem este cap de setmana, del que hem tingut avui, volem fer alguna consideració del mes de juliol. La primera quinzena del mes de juliol està sent de rècord. Ens ha arribat el resum que ha fet l'Agència Estatal de Meteorologia i podem comprovar com a nivell global de tota la comunitat valenciana les temperatures mitjanes, més o menys venen a situar-se al voltant dels 23,4 graus. Enguany hem tingut 2,9 graus per damunt d'aixes mitjanes. Hem tingut 26,3 graus de mitjana a tota la comunitat valenciana. De fet, s'aprecia com hem tingut algun any on les temperatures han sigut elevades, però mai hem tingut des de l'any 1950 temperatures tan altes com esta primera quinzena del mes de juliol. I si repassem les capitals de província, comencem per Castelló, on tenim dades des de l'any 1911 i podem veure com durant tots els registres, durant tota la sèrie, mai hem tingut temperatures tan altes com enguany. A la ciutat de Castelló hem tingut una mitjana d'aquests primers 15 dies de 27,5 graus, quan la mitjana habitual és de 24,6, 2,9 graus per davall. Aquí podem apreciar com els últims 10 anys les temperatures tenen una clara tendència a pujar. Si repassem la ciutat de València, més o menys tindrem les mateixes característiques. Tenim registres des de l'any 1938. Mai hem tingut temperatures tan altes. També s'aprecia com els últims anys hi ha una clara tendència a pujar les temperatures i enguany hem tingut una temperatura mitjana de la primera quinzena de 27,3 quan la mitjana habitual és de 24,9. I a la ciutat d'Alacant els registres encara són més llargs. Els registres daten de l'any 1857. Hem tingut algun any on ha despuntat amb temperatures prou altes, però mai tan altes com les d'enguany. Hem tingut 27,8 graus de mitjana a la ciutat d'Alacant, quan la mitjana habitual és de 25,2. I si fem una comparativa, veuran en els següents mapes com hem tingut una clara tendència a una temperatura molt més alta aquests primers 15 dies del mes de juliol. En el mapa de l'esquerra es pot apreciar quina és la temperatura mitjana habitual a la primera quinzena del mes de juliol i en el mapa de la dreta el mes de juliol d'enguany. I si repassem algunes anomalies, comprovarem com ha sigut a les comarques del nord i de l'interior, on no arriba el vent d'origen marítim, on no arriben les brises, on més anomalia hi ha hagut. Per exemple, en zones com Morella, la comarca d'Esports, hem tingut 5 graus per damunt de la mitjana, també 4 graus per damunt de la mitjana a Vilafranca, a la zona d'Utiel també 4,1 graus de diferència, al Coll, a la zona nord d'Alacant, 3,8 graus de diferència, també a Xeneta del Maestrat, o en Tinyent, 3,6 graus per damunt de la mitjana. En canvi, en zones més pròximes al litoral, on bufen les brises, o això suavitza una miqueta l'ambient, trobem, per exemple, a Llíria, 3,6 graus encara, a Oliva, 3 graus, 2,5 a Villena, i a les capitals, una diferència, una anomalia termomètrica entre 2,4 i 2,9 graus. I pel que fa a l'horatge d'avui, en les imatges del satèl·lit Meteosat, destacar la presència d'eixos núvols que al llarg del dia d'avui han sigut cada volta més abundants, així es veuen progressar des de la zona del sud-oest de la península. La comunitat valenciana ha començat el dia amb sol, eixos núvols anaven guanyant fins i tot cos, anaven guanyant energia, anaven desenvolupant-se i han donat algunes tronades que esta pròxima nit encara podran afectar les zones més interiors de la comunitat. Pel que fa a les temperatures mínimes, continua costant dormir per la nit, serà la tònica també tot el cap de setmana, pràcticament dels pròxims dies, amb temperatures que, per exemple, a les capitals ha quedat en 23 graus la mínima a Castelló o Alacant, 24 segur la mínima de València, 25 a Gandia, també a la zona de la Vila o a Torrevieja. Les temperatures més fresquetes o millores d'or per la nit a les comarques del centre o en zones de l'interior on les temperatures han quedat entre els 15 i els 19 graus. Si fem un repàs fotogràfic al que ha sigut la jornada d'avui, volem imatges d'ahir, la festa de la Mare de Déu del Carme, a Gandia, una nit molt boscosa, 24 graus de temperatura. A Cullera, avui el dia començava amb el cel lliure de núvols, això sí, un ambient prou boscós, temperatures al voltant de 24 i 25 graus i molta humitat a l'ambient. A Fontanars comentaven que fins i tot a primera hora del matí teníem la presència d'algunes boirines. Al Saler també, el cel començava totalment lliure de núvols, amb presència d'ambient tèrbol, mirant cap a la mar, cap a l'horitzó. A Ondara, primer veurem imatges de Nàquera, mirant cap a la Creueta, amb presència d'alguns núvols alts, poc importants. A Ondara el dia despuntava amb algun núvol a l'horitzó, però un dia que ha sigut molt calorós,
com també a Pol López de la Marina. De bon matí el cel estava calfant de valent. La gent aprofitava a vora mar des de bon matí a Dénia. La mar molt tranquil·la, convidava a prendre el bany amb una temperatura de la mar al voltant dels 27-28 graus, una temperatura que està prou elevada per a aquesta època de l'any. Mateix veiem a la zona de Xàbia, cap a l'interior, l'eixida de sol a Benassal, sense apenes núvols a primera hora del dia, tot i que està vesprada, la nubositat ha sigut més abundant. Veiem imatges de l'estany de Cullera o esta posta de sol d'Albufera, sempre molt fotogènica. Les temperatures màximes continuaran elevades durant tot el cap de setmana. Avui de nou han superpassat els 35 graus a les comarques més centrals de l'interior i s'han acostat als 38-39 graus en punts de la Ribera, de la Costera, la Canal de Navarrés, la Vall de Cofrents, la Plana d'Utiel, zones de Camp de Túria, també les valls de Benalopó, l'Alcoià o el Comtat, temperatures que es mantindran pràcticament així durant tot el cap de setmana. I la mala notícia és que sembla que la pròxima setmana començarem amb temperatures més altes. Ara bé, sembla que a finals de la pròxima setmana ja podrem parlar d'alguns canvis. Si fem un recorregut a través de les nostres finestres, comprovem com el dia. Són imatges que ens arriben des de la zona d'Altea, sembla no, és la vila, està mal el rètol. Avui el mar convidava a prendre un bany, la mar molt tranquil·la. Des d'aquestes imatges es desplacem ara, la següent finestra es porta a la Ribera. El dia molt calorós, temperatures de 33-34 graus de temperatura màxima. Aquestes imatges que ens enviaven els companys de Ribera Televisió. Passem imatges de Dénia. El dia una miqueta tèrbol, mirant cap a la mar, fruit de l'elevada humitat ambiental, però un dia ben assolellat amb temperatures de 33-34 graus. I ara sí, ara veiem imatges de la zona de la vila. Companys de Notícies TV ens enviaven este matí, ja amb temperatures que estaven pròximes als 28-29 graus i amb molta humitat ambiental. Pel que fa a la previsió, sembla que tenim alguns xicotets canvis a la vista. L'anticicló continua situat a la zona nord de les Illes Canàries, a la zona de les Açores. Els fronts de núvols, les borrasques que entren per l'Atlàntic continuen forçades a viatjar cap al nord d'Europa, però tenim aquesta línia d'inestabilitat, que és aquests núvols que veiem adés a les imatges del Meteosat, que comencen formant-se a la zona del ponent de la península i que després viatgen cap a la Comunitat Valenciana i sobretot a la zona centre i nord de la península. Les tronades també seran les protagonistes del cap de setmana. De moment, pocs canvis a la vista per al cap de setmana, perquè, sobretot, les temperatures continuaran molt elevades, a uns 1.500 metres d'altura, veient el mapa com la isoterma de 25 graus, que estos últims dies estava situada al centre i sud-oest de la península, té tendència a desplaçar-se fins i tot cap a la Comunitat Valenciana demà dissabte a migdia. Això vol dir que així les temperatures es mantindran altes, es mantindran elevades, però la mala notícia és que la pròxima setmana, vegin el mapa per dimarts, es reforça aquest embolsament d'aire càlid i fins i tot apareix la isoterma dels 30 graus. Això vol dir que dilluns, dimarts i dimecres de la pròxima setmana fàcilment podem tocar els 40, 41, 42 graus a les comarques més centrals i de l'interior de la comunitat. De moment, a la Comunitat Valenciana continua amb calor i sembla que baixin un poc les temperatures a la zona centre i a la zona del sud-oest de la península. En aquests dies superaven els 40 graus, aquesta cap de setmana farà calor, però no tanta. Tindrem, això sí, demà dissabte tornades a partir de migdia concentrades a la zona centre i del nord i esperen que afecten també la meitat nord de la Comunitat Valenciana. Aquesta pròxima nit encara podem tindre alguns núvols, algun ruixat poc important, afectant les zones de més al nord i interior de València i les zones de més al nord de Castelló. A la resta, alternança de núvols i clars, i això podria comportar que les temperatures puntualment pogueren pujar. Demà dissabte, un dia marcat pel sol, la primera part del dia fins a migdia, amb temperatures elevades, mínimes altes, màximes que encara podien pujar a les comarques del centre, a les comarques de l'interior, ja tocant els 39-40 graus en algunes zones, i de vesprada, creixement de núvols d'evolució en zones de muntanya de l'interior, que després avançarien cap a la costa. Serà difícil que arribin a tocar zones de litoral, però puntualment en les comarques més centrals de Castelló o litoral de Castelló podien acabar caient alguns ruixats. De cara a diumenge, sembla que tindrem pocs canvis. De moment, repassarem les temperatures màximes i mínimes previstes per demà. De nou, 35, 37, 38 graus a les comarques més centrals i en punts de l'interior, i temperatures que a la costa estaran oscil·laran els 30 i els 33 graus, això sí, amb molta humitat, molta sensació de basca, molta sensació d'un ambient molt pegalós. De cara a diumenge, sembla que també el cap de setmana i principi de la pròxima setmana encara podem tindre algun ruixat. Diumenge sembla que concentrats, com a molt, en zones de més al nord de València i la província de Castelló, zones del nord i de l'interior, mentre cap al centre i cap al sud, com a molt, en zones de muntanya d'Alacant, podia formar-se cap al migdia algun ruixat, però ràpidament es desfaria. Sembla que dilluns començaríem la setmana amb temperatures més altes, temperatures que podien tocar els 40 graus a les zones
més centrals i podem tindre algun ruixat en zones de muntanya, però coses molt poc importants. Sembla que dimarts recuperem l'estabilitat, desapareixeria la possibilitat de tornades i les temperatures continuarien pujant. Acabem fent un resum que ha sigut la imatge de la setmana amb les fotografies que vostès es envien a través del Facebook o del nostre correu electrònic. Consum t'oferís la imatge del dia. Jim, where did I go wrong? My life's a bargain basement, all the good shit's gone. I'm just getting old, a job, where do I belong? But sleeping in my car, my dreams moved on. My name is Billie Jean, my love is bought and sold. I'm only 16, I feel 100 years old. My foster daddy went, took my innocence away. The street life ain't much better, but at least I'm getting paid. And Tuesday just might go my way. It can't get worse than yesterday. Thursdays, Fridays ain't been kind, but somehow I survive. Hey, man, I'm alive. I'm taking each day and night at a time. And yeah, I'm down, but I know I'll get by. Hey, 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 man, I'm gotta live my life like I ain't got nothing but this roll of the dice. I'm feeling like a Monday, but someday I'll be Saturday night. Now I can't say my name or tell you where I am. I wanna blow myself away. Què millor per combatre la calor que visitar un parc aquàtic? Orachenet i Aquarama el conviden a refrescar-te este cap de setmana. Un cap de setmana, com veurem en la previsió, a Benicàssim marcat pel sol i per les altes temperatures. S'espera que les temperatures mínimes estiguen al voltant tant dissabte com diumenge des 23-24 graus i que les màximes queden per damunt dels 30 i que puguen arribar als 32 o 33 graus. Orachenet i Aquarama sortegen dues entrades. Què han de fer per a guanyar-les? Entrar en la nostra pàgina web, orachenet.com, buscar un post que he fet a propòsit, Orachenet i Aquarama el conviden a refrescar-te, fer un comentari i dimecres que ve donarem els guanyadors de dues entrades dobles. Murprotec, la solució definitiva a los problemas de humedad, ha patrocinado l'Orache.